Mig any després que comencessin les obres, la nova ciutat esportiva del Nàstic ja està a ple funcionament. Aquest cap de setmana la pilota ha rodat per primer cop en partits oficials. Setmanes enrere, els equips del planter grana ja hi entrenaven. Els dos camps de futbol de gespa artificial situats a tocar de l'anella mediterrània permetran al Nàstic traslladar-hi tota l'activitat del futbol base. Unes noves instal·lacions de primer nivell que suposen també un salt de qualitat. Tots els estaments del club, així com pares, mares i jugadors, celebren que la infraestructura sigui, per fi, una realitat. En un futur està previst que es puguin construir també dos camps més. Bueno, per nosaltres és una gran satisfacció el poder, doncs, a partir d'aquest mes de gener, ja incorporar tots els equips aquí a la nova ciutat esportiva, perquè a nivell qualitatiu, en termes d'entrenaments, en termes logístics, guanyem moltíssim. Al final, el futbol base el que procurem és desenvolupar els jugadors en el millor context possible, i això ho facilitarà molt. En el meu cas, fa moltes temporades que estem aquí al club i era un dels punts que necessitava millorar el Nàstic, que eren les seves instal·lacions, no? I doncs ara, doncs, bueno, a part de l'esforç que fan els xiquets amb els seus entrenaments, els seus partits, l'esforç que fem els pares amb tota la logística que comporta això del futbol dels crios, doncs ara vens a unes instal·lacions que estan al nivell de la marca que suposa el Nàstic de Tarragona, no? Obviamente para nosotros es un alivio, podemos trabajar en unas condiciones fantásticas, como podéis ver, y tanto entrenadores como los niños están súper, súper contentos. Pues la verdad es que hemos ganado en calidad en todos los sentidos, en las instalaciones, los niños tienen más espacio para entrenar, sobre todo los vestuarios, ahora están un poco decentes y sobre todo para las familias que vivimos cerca de aquí, pues la distancia, tiempo, en todo, la verdad es que hemos ganado mucho en todo. I creiem que tot això també es veurà futbolísticament, perquè serà una manera d'augmentar també el nivell. Quan tens unes bones instal·lacions, la motivació dels jugadors també millora, dels entrenadors.